Avui farem espinacs saltats de la manera que em va ensenyar a fer el Josep Maria Cal del restaurant Xangai de Barcelona. Necessitem un parell de manats d'espinacs per 2 persones, alls, sal, oli i nosaltres fem servir vi ranci, el Josep Maria fa servir vi d'arròs o també es pot fer amb xerès, però com que no tenim ni vi d'arròs ni xerès ho farem amb vi ranci, que ja ho vam provar i funciona força bé. Posem els espinacs a remullar perquè es vagin netejant ben nets. Els hi farem un parell d'aigües com a mínim fins que l'aigua no quedi terrosa, perquè no els bullirem ni els hi farem res i cal que estiguin ben polits. Posarem oli en el wok. El Josep Maria sempre recomana fer-ho amb wok perquè distribueix molt millor l'escalfor i els aliments estan tota l'estona calents. També recomana, quan saltem, no saltar-ho aixecant el wok, ja que llavors perdem escalfor i no quedaria tan bé. D'acord? I es tractarà d'anar-ho remenant sempre perquè es vagi fent per tot arreu igual. Quan tenim l'oli ja calent, hi posem els alls. Jo n'hi poso un parell. I el que hem de fer és que vagi daurant-se. I quan ja els tinguem daurats per tot arreu, hi podrem tirar ja els espinacs. D'entrada esquitxaran una miqueta perquè estan humits. Els han deixat escorrent. Tirarem els espinacs que esquitxaran una miqueta. I ara es tractarà d'anar-los remenant tota l'estona. De seguida aniran perdent volum i serà més fàcil remenar-los. Els salem una miqueta, no molt, perquè els espinacs són molt minerals i si no agafarien molta fortor. I seguim remenant. Tirem un rajolinet de vi ranci. Portem ja 10 minutets. 10-12 minuts i ara el deixem un parell de minuts més que s'evapori una mica el vi i ho tindrem ja a punt per servir. I els donarem ja per bons i per servir ja. Bon profit!